Els carburants, els aliments i els subministraments no han estat els únics a veure pujar els preus per mort del conflicte a l'Orient Mitjà. L'Euribor del mes de març ha registrat pujades significatives que poden fer encarir les hipoteques que es revisin de manera anual més de 700 euros a l'any. La tendència alcista de l'Euribor del mes de març romp amb 2 anys d'estabilitat. És, diu aquesta advocada especialista en hipoteques, conseqüència directa de la guerra a l'Orient Mitjà. No de manera indirecta, sinó com a conseqüència directa de la guerra que estem vivint ara mateix, el conflicte geopolític a Iran, doncs estem veient una tendència alcista dels tipus d'interès, en aquest cas concret de l'Euribor, també juntament amb la inflació, amb l'augment dels preus com a conseqüència d'aquest conflicte bèl·lic. Això vol dir que la quota de les hipoteques que es revisin anualment pujaran de manera inevitable. Això com ens afectarà a la butxaca directa? Doncs tenim una pujada d'uns 60, d'uns 70 euros, d'uns 100 euros com a molt. No són pujades molt significatives, però sí que és cert que hi ha famílies que van molt justes cada mes i això els hi pot fer molt de mal. Però davant la pujada de l'Euribor, l'advocada recomana prudència i assessorament individual a l'hora de demanar un canvi a la hipoteca fixa. Per tant, si una persona que ara té un tipus d'interès variable i està espantada per aquesta situació, segurament si va al banc ara mateix a demanar un canvi, una innovació de les condicions hipotecàries, li oferiran un tipus d'interès fixo molt més alt del que li haguessin oferit fa uns mesos. La previsió és que aquesta situació d'inestabilitat i de pujada de l'Euribor s'allargui fins al 2027.